l'arribada de la Volta a nivell de promoció econòmica és un acte força important que, com esteu veient, mou molta gent. A nivell de marca del municipi pensem que és una bona fita i tot plegat penso que és important per les nostres empreses, pel nostre poble i una mica per l'activitat econòmica que això pot generar. Des d'aquí de Torrefarrera treballem molt perquè és per l'esport. Tothom que ens intenta portar una cosa d'esport al poble sempre intentem acollir-ho i bueno, és la nostra filosofia de poble. Bé, doncs és una bona oportunitat per Torrefarrera per gaudir d'esport de primer nivell, en aquest cas l'arribada de la Volta Ciclista a Catalunya, i a més és una oportunitat molt important pel nostre poble de promocionar-se i de donar una bona imatge, especialment fent que l'arribada és aquí al Parc Empresarial, que tothom ens ha felicitat per la forma com arriba i per tant molt contents de poder tenir esdeveniments com aquests.